Bon dia a tots, moltes gràcies per la vostra assistència a mitjans de comunicació. I bé, estem avui per presentar la Fira de Nadal enguany que tindrà lloc dels dies 5 al 8 de desembre. La Fira de Nadal començarà en l'encesa de llums organitzada per la Regidoria i Comissió de Festes i a partir d'ahir començarem en l'encesa també de lo que són les casetes de la Fira de Nadal. Sempre contem amb el suport de la Conselleria d'Innovació, Indústria, Comerç i Turisme, la Generalitat Valenciana, i sobretot també amb la participació de la Regidoria de Turisme. Tenim a Imma, regidora de Turisme, i a les associacions participants, una mostra de les associacions que participen, com són l'Associació de la Dona Llauradora, l'Associació de la Dona i l'Associació contra el Càncer de Benicarló. Bé, enguany tenim una fira carregada d'activitats. Penso que és una de les fires amb més activitats que tenim fins al moment. I bé, tindrà lloc, com estos últims anys, en la plaça Sant Bertomeu i la tindrem oberta els dies 5 de desembre per la tarda, 2 horetes, de 8 a 10 de la nit, i després ja el dissabte, el que són els dies 6, 7 i 8, estarà oberta matí i tarda en un descans de migdia tancat per descanset, i tornarem a obrir a les 4 de la tarda i fins les 9 de la nit. Passo a detallar-vos la programació que tindrem. El dissabte, bé, com bé he dit, el divendres dia 5 començarem amb l'encesa i després a les 8 de la tarda ja tindrem la Fira de Nadal. El dissabte dia 6 al matí tenim la inauguració a les 11 del matí, després de 10 a 2 tenim el Mercat de Nadal en la venda de productes típics i articles de regal, i a les 10:30 fins a la 1:30 comencem amb els tallers infantils. A les 10:30 també tenim a càrrec de l'Associació de la Creu Roja uns jocs infantils organitzats per la mateixa associació. I a més, enguany contem també amb un fotocall amb personatges nadalencs que bé, ens donaran aquesta animació per la fira durant tota la jornada. Després per la tarda portem a partir de les 4, obrim la fira, i ja és a partir de les 5 quan tenim els tallers infantils i l'Associació de la Dona Llauradora ens mostrarà una xocolatada que ara ens explicarà un poquet com funciona i com ho fan en tota l'associació. També recalcar que a les 4:30 de la tarda, igual el dissabte que el diumenge, tindrem música en directe amb la banda Dixie, amb cançons de Nadal, amb el so de Nova Orleans. És una banda que ens animarà també la fira, com bé he dit, carregada de moltíssimes activitats. I ja a les 7 de la tarda, com ve venint igual que els darrers anys, tenim un espectacle d'animació familiar a la façana de l'Ajuntament. El diumenge continuem amb la mateixa programació, però a més, a les 10:30 tenim un taller de pintacares per l'Associació contra el Càncer de Benicarló i l'Associació de la Dona Llauradora, que també ens ofereix un taller de cistelleria, que ara també ens explicarà Marina, la seva representant, en què consisteix. Continuem amb els personatges nadalencs, amb aquest fotocall. I també per la tarda tindrem música en directe, tallers infantils, i per la tarda l'Associació de la Dona Llauradora també ens oferirà aquests creps que fan... l'Associació de la Dona ens oferirà els creps que fan durant la jornada. Ara també ens ho explicarà Vicentica, representant de l'Associació de la Dona. Bé, igualment, per la tarda, a les 6 de la tarda, també tenim un espectacle de teatre familiar, i el dilluns hem de dir que tenim de 10 a 2 tenim el mercat també obert, també per la tarda. Este dia sí que el dilluns tancarem a les 8, una horeta abans, perquè ja és l'últim dia. I sí que aquí recalcar també l'activitat que fa l'Associació contra el Càncer de la tallada de cabell, que també ens explicarà Mariló, que ha vingut avui en representació de l'Associació contra el Càncer. I a més, enguany contem amb un contacontes oferit per l'autora Sandra Ortiz, El misteri de Benicarló, un llibre que pròximament també presentarà i que
la veritat que una vegada que veureu el conte és molt bonic perquè reflexa totes les festes i les tradicions que tenim a Benicarló reflexades en un conte. La veritat que també us invito a la seva presentació des de la Regidoria de Cultura que fan en la biblioteca. Bé, ja per la vesprada continuem amb aquest mercat i fira d'associacions, fotocall i aquests tallers infantils. Com veieu, és una fira enguany que està completíssima d'activitats que, a més, la regidoria de turisme, també ara Imma ens explicarà, la seva regidora, totes les activitats que es faran des de turisme i que veureu que també són tan estupendes. Gràcies. Bon dia a tots, ja se vos ha dit, però bueno. Bon dia a tots, i jo passo a dir-vos, a explicar-vos el que se fa des de turisme en este pont. En l'edifici gòtic, els dies 6 i 7, fem la Casa del Pare Noel, com els 2 darrers anys. És una activitat gratuïta, els horaris són de 11 a 2 i de 5 a 8, però mitja hora antes de la tancada ja no se deixarà entrar ningú perquè si no acabaven molt tard. Després tenim, això és el 6 i el 7, després també tenim l'espectacle de Baiana, que és el dia 7, és un musical, sobretot per xiquets i xiquetes, però per supost pot vindre tot el món, i és en l'Auditori Pedro Mercader, el dia 7, les funcions són a les 12 del matí i a les 5 de la tarda. L'activitat val 3 euros pels xiquets fins a 14 anys i pels grans 5 euros. Les entrades se ficaran a la venda segur el dijous i se podrà comprar per la plataforma de l'Ajuntament o la Turisminfo. I bueno, la veritat és que això és el que nosaltres portem des de turisme i espero que vos agrade, que entre la fira i el demés està tot, me penso que molt complet. Gràcies per tot. Hola, bon dia. Soc Marina, de l'Associació de la Mujer Agricultora de Benicarló. Soc una component de la Junta i, com tots els anys, estem ací perquè ens agrada molt participar i col·laborar en tot el que se fa a Benicarló per la gent del poble i els visitants. I el nostre, el tradicional de sempre, hem col·laborat en una xocolatada per tots, per menuts i per grans, i acompanyat d'un dolç típic, benicarlando també. I esperem que, com tots els anys, vinga molta gent d'aquí i dels pobles del costat. L'any passat se van fer sobre unes 400 racions de xocolata i estem molt contentes perquè la veritat és que tots ens diuen està molt bo i no pot estar menys bo, perquè en el carinyo que totes les components fem, este xocolata té que ser boníssim. I després cal recalcar també que este any tenim una novetat. L'any passat vam fer un taller pels crios, de jocs infantils i de pintura, de les caretes i això, i enguany, com durant el curs en les activitats tenim una activitat de cistelleria i cordeleria, que més que tot se va fer per inculcar una mica tot el que les tasques benicarlandes s'estan perdent, totes les activitats d'antes. Tenim una persona molt involucrada en aquest tema, que ell, a modo de col·laborar en nosaltres, ve i ensenya a tots els que volen anar de sòcies i sòcies, i ens ensenya a fer cistelleria i cordeleria, que és la reparació de cadires que tens que ja antigues però que te les estimes perquè tenen un record molt important. I la veritat que aquest curs ho han fet ja el curs passat i ha tingut
molta acollida i la veritat és que teniu que vindre a veure els resultats perquè queden unes coses meravelloses, se fan cistells, cadires, però tindríeu que veure en quin treball se fa, tot cosa natural que se recull del camp i s'aprofita per reparar totes aquestes coses i fer totes aquestes meravilles. Doncs, com ja us han dit, el xocolate serà el dissabte dia 6 a les 5 de la tarda i el diumenge és quan tindrem lo de l'exposició, el taller de la cordeleria. Doncs, res més, no me faig una més extensa i vos invitem a tots a que vinguéssiu, a que mos acompanyéssiu i que la gent de Benicarló i els de fora. I així tindrem una petita trobada i podem també xerrar un ratet. Us animem a tots i moltes felicitats per poder aplegar un any més en este punt de trobada. Gràcies. Bon dia a tots. Soc Mariló Soriano, soc la presidenta d'Acció Espanyola contra el Càncer aquí en Benicarló. En primer lloc, moltes gràcies a Comerç, com tots els anys, donant-nos l'oportunitat d'anar en aquest mercat de Nadal. És una oportunitat que nosaltres agraïm molt perquè el que volem donar és visibilitat a l'associació perquè tota la gent que ens necessita que sabien que estem aquí, que ens posen cara, que sabien que estem al carrer Sant Joan número 7 tots els dimecres de 7 a 8, que tenim una psicòloga i que l'associació està al servici de la població en totes aquelles persones i familiars que ens necessiten. Què és el que farem en aquesta fira de Nadal? El primer dia, com és el primer dia de la inauguració, entonces tindrem allí productes de l'associació molt econòmics, que són monederets, catxirulos per xiquets, una variació d'artículs que se poden adquirir a un preu molt mòdic i col·laborar en l'associació. El diumenge tindrem el pintacares, pensant en els xiquets de matí, i que això té molta acceptació i a més és que venen tots molt ensenyats, venen en el seu mòbil, que és el que volen, a mi me fas Superman, a mi me fas Blancanieves, a mi no sé què, venen tots molt preparats i la xica aquella té que fijar-se una miqueta en els modelos i fer el més paregut possible perquè si no no els agrada. I això serà el diumenge de matí. I el dilluns tindrem el corte de pelo solidari, que també té molta acceptació perquè també és un preu mòdic. I volem agrair tant a la xica de la Pintacares com a les peluqueres que ens ajuden tots els anys en la seva participació desinteressada de l'Associació Espanyola contra el Càncer. Sabeu que nosaltres, a través de la Fundació Científica, intentem recaudar una mica de diners per beques, d'estudis per metges, per professionals. En aquest moment hi ha 350 projectes en marxa per investigació del càncer. I nosaltres estem ahí ajudant, pensem que és el bé de tots i fem tacita a tacita el que podem dins de la població en l'agraïment de totes les institucions que ens permetissin estar ahí i que la gent sobretot visualitzar molt i saber que podem ajudar en el que necessiten. Crec que és tot i us esperem a la fira el fin de setmana i moltes gràcies a tots. El diumenge per la tarda vos esperem a tots a la Fira de Nadal. L'Associació de la Dona, com sempre, farà els creps salats i dolços, que són de formatge i pernil dolç, i també de nocilla o de xocolata, de mel, de lo que volen. Esperem a tots que vingueu, que siga una tarda que mos faiga bona hora, sobretot, i allí vos esperem al puesto de sempre, com tots els anys. Moltes gràcies a l'Ajuntament per invitar-nos i per oferir esta fira tan extensa com han explicat les meves companyeres. Bon dia i fins el diumenge.